Molt bona tarda i benvinguts un dia més aquí a la Furgo. Des d'aquest dimarts i fins diumenge has estat donat a terme aquí a Tarragona a Bona Vista, la Fira d'Abril, i en aquesta secció del programa era impossible que no vinguéssim aquí amb l'excusa de fer una entrevista i després quedar-nos a fer un rebujitos i una mica el que surja. Estic aquí a la caseta de l'associació Bandera Negra amb Titania Lennox, una drag queen que en aquesta caseta que representa la Veneno ets una mica la imatge de la Veneno viva, aquí, una mica, per sobre. Dios me libre, de parecerme, d'assemejar-me, però sí que una mica la imatge d'aquest drag que tenim a la nostra terra i que veu gràcies a la Veneno. Al final una icona, un referent i bueno, estem totes agraïdes d'aquestes icones, no?, que van caminar perquè nosaltres poguéssim saltar en tacons i córrer i tot. Els tacons són per tothom, evidentment, i aquesta caseta de la Veneno el que pretén és cobrir una mica aquest nínxol LGTBI de llibertat per totes bandes, també aquí a la Fira d'Abril. La llàstima, no?, és que hi ha gent que no associa la Fira d'Abril amb aquesta diversitat i és totalment el contrari. Estic superagraïda personalment, també en nom de l'associació, de tota la repercussió que estem tenint a la fira i també de l'amor que estem rebent, perquè realment la diversitat és a tot arreu, a tota Tarragona, i estem molt agraïts de poder ser un espai segur i un espai que dona visibilitat a les persones del col·lectiu. La Veneno precisament és una icona molt reconeguda i molt coneguda per la gent del col·lectiu, però també hi ha molts col·lectius que no la coneixen. No sé si ens pots fer una miqueta de resum, 5 cèntims, de qui era la Veneno i com s'ha canalitzat i com s'està canalitzant en aquests dies a la fira. Bueno, jo crec que la Veneno al final representa la dona la imatge d'una dona trans, una dona que era andalusa, que no era de grans recursos econòmics i que al final és el seu art el que va portar per bandera sempre en tot moment, polèmica en alguns moments, avui dia potser no, hi hauria algunes coses que evolucionar, però en aquell moment va ser precursora, sobretot perquè va sortir a televisió. És a dir, la primera imatge que va tenir molta gent d'una dona trans va ser la Veneno. Llavors, és aquesta la importància, no? Al final, les pioneres són també les més importants, rellevants a nivell històric, perquè han obert portes. Clar, no oblidar aquestes pioneres, que són les que ens permeten a dia d'avui, no?, que tothom s'expressi d'una manera com vulgui, que tu segurament avui puguis fer drag i ho fas i tothom tingui moltíssimes ganes de veure't sempre. Bueno, em tenen ganes de veure perquè tu mira, com no me van a tener ganes de veure ustedes? Una reina. Una reina. Però no, sí, la veritat és que és un espai molt xulo, jo estic super, super agraït, nunca me he hecho tantas fotos en toda mi vida, el mar de persones, el baño de masses que jo merecía, i no sé com explicar-ho, crec que moltes vegades lo andalús tenim cert classisme respecte a lo andalús, i respecte a lo travesti, respecte a aquestes icones, no?, que estaven empobrides a nivell personal, i és una meravella poder reivindicar-ho i posar en valor també totes les icones andaluses que estan al nostre territori, que han vingut al nostre territori a enriquir la nostra cultura, drag i no drag. Ja portem uns quants dies d'abril i els que queden, no sé com ha sigut fins al moment i no sé com portes les sevillanes, també. Yo las sevillanas fatal, lo siento, nadie sabe por qué me han contratado, nadie sabe por qué me han traído. No, però vam tenir el nostre moment de rajar de los ex conmigo, ara tenim programació dedicada a fer teràpia totes juntes, de festeta, i vam tenir el vermut electrònic, no?, que també t'ajuda a oblidar algunos ex. I després tindrem la cookie, crec que demà, no m'estic equivocant, sí, fora de càmeres. Explica'ns què és la Cookie. La Cookie és una festa molt reconeguda LGBT a Tarragona i suposo que amb Ballatella Versace, que és un altre drag, que des d'aquí, besitos, doncs donaran, no?, una mica el jaloteo, el conseguir nuevos sex. El moviment drag a Tarragona, que sembla que creix i creix, perquè cada vegada teniu més presència en més ambients de la ciutat. Creix i jo estic molt orgullosa de les meves companyes. A la vostra casa teniu a Zafiro, teniu a Odissea, grandíssimes. Odissea va actuar el dimarts i va ser espectacular. I la veritat, jo estic molt orgullosa de totes les drags que estem treballant aquí i reivindicant que aquí també es poden fer coses i no dubtant d'infiltrar-nos en totes les festes, en tots els espais, perquè som part de la societat. I a més d'una manera una mica més colorida, hija.
Porque a veces tanto político de los nervios me ponen. La Fira d'Abril ja té de per si molt color. Un desig per aquests dies que queden, a part de molt de rebujito pel mig. Un desig? Sí. Què t'agradaria fer durant aquests dies de Fira d'Abril? Jo passear-me per aquí. Passear-me per aquí, que la gent vagi al punt lila, que aprengui, també que gaudeixi de totes les atraccions, la Nòria, Rubén, que la inauguramos, hombre, esa Nòria maravillosa, i gaudir de l'experiència de que torni la Fira d'Abril a Tarragona i, a més, amb espais que són per gent com la que a vegades potser ha pensat alguna vegada no vindrà a la Fira, que potser no m'accepten. Sí, t'acceptamos, hija, sí, t'acceptamos. La Fira d'Abril que és per tothom i per molts anys, no? Ah, exactament, que no nos la quiten, eh? Doncs moltíssimes gràcies a la Titània Lennox, que hem parlat des d'aquí de la caseta de Bandera Negra, aquesta caseta que està dedicada a la Veneno i que és una mica la que dona cabuda a la diversitat en aquesta Fira d'Abril, perquè sí, la Fira d'Abril és Andalusia, rebujitos sevillanes, però també és diversitat com hauria de ser tot. Moltíssimes gràcies. ¿Quién te va a apreciar más un volante y una fantasía si no es Andalucía? Claro que sí. Viva la Fira d'Abril. Doncs amb aquest missatge de la Titània Lennox tanquem la secció d'avui i amb vosaltres ens veurem ben aviat. Jo me'n vaig a agafar un rebujito. Adeu!